Canal 1. Les notícies a Televisió de Girona. Els veïns del barri vell de Girona han denunciat que l'empresa que s'encarrega de l'enderroc de la casa situada al número 26 del carrer de la Barca no està prenent les mesures de seguretat necessàries, posant en perill els vianants. El dimarts passat a la tarda, la policia local va rebre l'avís d'un veí d'aquesta zona que alertava del perill que un bloc de pedra de grans dimensions pogués caure a la vorera. Els bombers van haver de retirar aquest bloc de pedra mentre efectius de la policia local van aturar les obres de demolició i van obligar els operaris a posar unes tanques de protecció i una lona per evitar que les pedres i la pols de l'obra caiguessin a la vorera. Els botiguers de la zona també han criticat que les obres comporten moltes molèsties, ja que una grua d'enormes dimensions es va situar durant l'enderrocament al bell mig del carrer, a escassos centímetres dels seus aparadors. La demolició indiscriminada de la façana d'aquesta casa del carrer de la Barca s'ha fet sense treure els fils de l'enllumenat elèctric ni les làmpades noves que s'havien col·locat. En aquests moments aquestes obres d'enrunament estan aturades i no es preveu la seva continuació immediata.